Els centralistes han vist una ocasió d'or de treure'ns la raó moral. Contra Franco sí que valia la llengua catalana, però ara que vivim al paradís de la democràcia ja no cal, ens diuen. I si la volem preservar, que sigui com un bé històric, com una relíquia, però sense interferir en la llengua de tots els espanyols. És, per tant, imprescindible que emprem tots els mitjans, pacífics i democràtics, per salvar una llengua que està retrocedint molt de pressa. De fet, la llengua catalana ha ocupat àmbits les darreres dècades que mai abans havia ocupat i el nivell de coneixement del català ha augmentat espectacularment. Uns avenços, per cert, que només es deuen a la nostra irreductible tossuderia, però el seu ús no para de retrocedir i el mandat constitucional pel que està obligat a protegir-la no s'ha complert mai. Necessitem una condició necessària, la llei de normalització lingüística, però necessitem encara més que s'apliqui de fet. Necessitem també la innegociable unitat de la llengua catalana, perquè altrament els perjudicis lingüístics són immensos. Però per no esmentar com ens és de negatiu l'esmicolament del mercat, sobretot en el camp de l'ensenyament. És també imprescindible que la població catalana de tots els països catalans sigui conscient de què hi perd i que hi guanyen el debat tan desigual per la nostra supervivència. Des d'un punt de vista econòmic, fins i tot els empresarials estan alarmats. El preu que s'ha de pagar per pertànyer a Espanya i com és irreversible el procés econòmic, el qual estem empesos a un nivell que no és equiparable a cap altre país de la Unió Europea. L'ofegament econòmic ja no és un fantasma, sinó la realitat. Ens és imprescindible que el català sigui la llengua comuna de tots els catalans, vinguts de totes bandes del món, perquè només així construirem una societat justa i sense discriminacions. I per a tot això ens cal la independència, una independència civilitzada, com la que tants altres països estan a punt de coronar en aquest segle XXI. I ens cal recuperar la dignitat i la personalitat pròpia. La flama del cor a llengua és un estàndard davant del qual podem recordar qui som i podem expressar què volem. És a dir, que la flama del cor a llengua ens incita a ser homes i dones lliures, a decidir per nosaltres mateixos i a dissenyar el nostre propi futur. Endavant amb el cor a llengua, visca la llengua i la cultura catalanes, visca els països catalans.